11:48 del matí. Parlem ara amb l'Alícia Murciano. Ella és regidora de Comerç. La saludem. Alícia, bon dia. Hola, bon dia, Mireia. Bon dia. I a més, avui vens acompanyada de, a veure si ho dic bé, Joaquim Esparza? Ho has dit bé. Esparza. Val, bon dia, Joaquim, i bon dia, Alícia. Benvinguts a l'emissora. Tenim poc temps, però hem de parlar de temes, com dir-ho, molt deliciosos, com és el Destapa Sant Just, que arriba, doncs bé, està a punt d'arribar aquí al nostre municipi del 18 al 21 i del 25 al 28 de novembre, no?, per celebrar una mica la gastronomia municipal. No sé si començo per tu, Alícia, per saber veure com ha vingut, com s'ha gestat aquesta idea. Sí que érem coneixedors del Quinto Tapa, que entenem que és el seu successor petit. Exacte. O és la nova generació del Quinto Tapa? És un nou format, hem volgut fer un nou format amb un canvi, com és el nom, no?, el Destapa Sant Just, una pròpia marca. I bueno, la idea és que després d'aquesta pandèmia, on un sector com la restauració ha estat tan afectat, no?, volien un canvi i l'hem portat, una aposta, perquè mai havíem organitzat un destapa. Hem de començar a canviar-li aquest nom, no? Un destapa a finals d'any, a tardor, i és una oportunitat, jo crec, per al sector i perquè el municipi ho... I pels santjustencs, els santjustenques. Joaquim, ets el creador d'aquesta idea, no? Podríem dir, ets el pare d'aquesta criatura? Per dir-ho així. Així és. Pràcticament ho he creat també amb l'Alícia, però sí, realment hem estat aquí conjuntament treballant i va sortir, Destapa. I el nom, per començar, m'interessa molt saber d'on prové el nom de Destapa. Bueno, entenc que de les tapes, però... Sí, realment va sortir de que quan un cap de setmana, me'n recordo que l'Alícia la vaig trucar un divendres i vaig dir, no et preocupis que dilluns ja tindré el nom. I amb el meu equip, un dissabte, doncs nosaltres ens agradava molt el vi, que estaven descorxant i destapant ampolles, i van dir, destapa, de desvern, destapa. Destapa Sant Just. Ah, val, i el joc aquest de desvern, amb tapa, val. És un des-tapa, i bueno, va sortir així, ens va agradar molt, i bueno, van trucar a l'Alícia i va dir, perfecte. M'agrada. Ja ho tenim. En aquestes són més que dos caps de setmana, perquè són més dies, no?, del 18 al 21, com deia, del 25 al 28. La idea és que tant els comerços, els restaurants i els bars, cafeteries, ofereixin les seves tapes, com que hi hagi una implicació ciutadana, perquè hi ha aquests premis, no?, hi ha aquest passaport també, com teníem també en el Quinto Tapa. És a dir, es busca una mica el punt de trobada mutu, no?, el nexe, entenc. Exacte. Bueno, qui vulgui. Comença tu. No, més que res el que deies, no? Comencem aquest dijous 18 fins a diumenge 28 i seguim dijous que ve, dia 25, fins diumenge 28. A la pàgina web trobareu més tota la informació, no? Perquè cada establiment té el seu horari i, bueno, tema instruccions, no? Perquè tot funciona amb un passaport, no? Sí. Que això, si vols, tu, Joaquim... Sí, bueno, el que sí que cap destacar és que el que volíem era destapar el talent de dins de cada local, no? És a dir, tothom coneix els locals, pràcticament, si vius al poble, doncs tothom sap quan dius un local qui és, però darrere de nosaltres, que voltem molt... I jo li vaig dir a l'Alícia, dic, ostres, a nivell península hi ha llocs que fan uns concursos de tapes molt xulos, però que el local no és el que destaca la tapa. Llavors, doncs nosaltres aquí el que van dir és, destaquem el talent de dins. És a dir, anem a buscar només la tapa, sinó qui ho fa. Perquè el local després ja sortirà sol qui és el que ho fa. I va sortir així. I explica'ns una mica com funciona aquest tema del passaport, i com participen els clients, perquè també hi ha un premi al millor client, i també com de quina manera poden apuntar-s'hi. Sí, va sorgir que realment el passaport el que farà és que trobaràs a dins les fulles de tots els locals que participen. Això on es pot adquirir? És a dir, on pots tenir a qualsevol passaport? Lloc que participi en el joc de tapes. És a dir, això ho trobaran allà, ho trobaran també una bústia, per poder, s'ha d'omplir. El nostre objectiu és que una persona que vingui a Sant Just Desvern o una persona de Sant Just Desvern faci el recorregut dels 18 o 21 locals l'objectiu és intentar gaudir de les 18 o 21 etapes que participen. El que ompli tot això tindrà opció a uns premis com a client preferent. Després també sí que estem fent que el que hagi consumit un mínim de 8 tapes tindrà un detall, etc, que això no li donarem al moment, sinó ho farem amb una entrega de premis, i el que volem és el que tu has comentat, és a dir, no només valorarem la tapa com a client i valorarem el local,
també valorarem el servei del local i els locals valoraran la simpatia, la empatia i la crítica del client referent a l'etapa. Vale, això és el que valoraran en quant al client, per saber com ens hem de comportar. Sí, això és una cosa que mai s'ha fet, però que és... que jo sempre ho he trobat a faltar. No, crec que com a premi a millor client al Quinto Tapa no n'hi havia. Hi havia millor cambrer, a millor restaurant, a millor tapa, etcètera, però el client no tenia cap premi com a millor client, em refereixo. A més que el premi és bastant suculent, perquè és el pes del client amb litres de vi, és a dir, els quilograms en litres de vi. Sí, sí, donarem el seu pes en vi. Sí, sí, hi ha una bodega que ja... que l'anunciarem el dia 18, que s'ha ofert i... Bueno, és una cosa molt divertida, molt... Bueno, és una disbauxa d'aquestes que serà curiosa. Molt original. Comentaves el tema de l'entrega de premis. Potser antigament, o quan era el Quinto Tapa, s'acostumava a fer durant l'encesa de llums de Nadal. No sé si aquest any també aniran junts o se separarà aquesta entrega. Bueno, ara mateix ho estem treballant, però sí que serà el dia 1 que coincideix amb... 1 de desembre. Exacte, el dia 1 de desembre que coincideix amb l'encesa de llums de... de Nadal. Això em porta també a preguntar-te, Alicia, marxem una mica del destapa, Joaquim, ens permets, preguntar-te també una mica com tenim aquests Nadals aquí a Sant Just, perquè sí que hem vist en molts carrers que ja estan les llums posades, no enceses encara, crec que encara no s'han encès, òbviament, perquè és l'1 de desembre, però com seran aquests Nadals a nivell comercial, a nivell d'activitats? Tenim també un mercat de Nadal que és força esperat durant l'any, amb els Reis, que recullen les cartes, no sé si teniu ja preparat com seran aquestes activitats. Així és, hi ha moltes activitats aquí que fan. Comencem amb l'1 de desembre, com dèiem, amb l'encesa de llums. Aquest any serà a la plaça Malaret, on hi haurà moltes sorpreses, que ara mateix no us ho puc dir, heu de vindre. I serà a les 6 de la tarda, on seguirem amb activitats a la canalla, amb una xocolatada... I, bueno, aquest any el tema de les llums hem fet una modificació una mica... com estaven repartides, no? Hem arribat a barris on abans no hi havien i aquest any tenen allà el seu lloc, com és el barri dels Miralls, on... O sigui, és un barri nou, també, clar, no? Clar, exacte. I, bueno, seguim treballant amb la mateixa línia, no? D'estalvi d'energia, són totes LED i amb uns horaris que estan determinats per un decret... Això serà el mercat de Nadal, entès que serà un dia aquest any? Exacte. Estem acostumats a ser un cap de setmana almenys quan era passar a Camoapa, no? Exacte, seria el dia 12 de desembre, diumenge 12, de 10 a 8, a la plaça Camoapa, com deies, i amb la mateixa estructura que altres anys, no? És veritat que el sector vol sortir carrer i ens ho ha demostrat perquè ja portem una inscripció de més de 30 comerços a aquesta fira i, bueno, a part, el dia d'abans, al barri de Majuí, com amb aquesta fira nova, no?, que hem fet a una fira rotativa on els comerços de Sant Just hi pugen al barri de Majuí, és el primer dissabte cada mes, però just coincideix amb el pont de la Constitució i l'hem desplaçat el dia 11 de desembre. I allà estaran amb 4 comerços del poble i amb la col·laboració de l'Associació de Veïns de Masllui que animo a tota la ciutadania qui vulgui participar perquè li volem posar un nom, no, a aquesta fira perquè tingui la seva pròpia marca i estem fent un procés participatiu. Val, per escollir el nom d'aquest mercat. Exacte. Que és el primer cap de setmana de mes. Exacte. A Masllui. Que el desembre serà el segon. Sí. Es comentaves. Doncs tenim forces activitats no només de gastronomia, com parlàvem amb tu, Joaquim, sinó també de Nadal, que estan aquí a tocar. No sé si, Alicia, volies comentar algun altre tema més o alguna activitat que volgués destacar que els santjustencs hagin de saber. Bueno, a part de comerç, voldria animar que el dia 25 de novembre, com ja sabeu, jo porto també la regidoria de Polítiques de Gènere i Igualtat, és el dia contra les violències masclistes, i hi ha una acta davant de l'Ajuntament a les 6 de la tarda i després el diumenge hi ha una marxa cap al Parc de Torreblanca i, bueno, ho podeu trobar informació de l'Ajuntament o al butlletí. Sortirem des del parador. Parlarem precisament amb tu també la setmana vinent, Alicia, ens veurem aquí a la Justa perquè també farem una espècie de... abordarem aquesta temàtica de la violència de gènere des de diferents òptiques, amb psicòlogues, amb treballadores socials, amb tu mateixa també regidora de polítiques d'igualtat i gènere. Joaquim, tornem amb tu perquè hem de marxar però t'hem d'acomiadar, ens queden 2 minutets encara, però escolta, fem una crida per aquestes persones que potser no coneixen aquesta nova edició del Destapa i que hagin de participar. Fem una crida que s'hi apuntin.
Bueno, jo el que diria és que surtin al carrer, que visitin les locals, que s'informin i que el que han de fer és de disfrutar. És a dir, l'objectiu d'un concurs o d'una ruta de tapes com el d'Estapa és provar totes les tapes, és com un city tour. O sigui, fer recorregut que hi ha un mapa a la web, mm-hmm. Hi haurà un mapa al passaport, inclús a Instagram, també tenim Instagram que està triomfant de manera espectacular, fa 3 dies que el tenim i ja està triomfant bastant, que el que fan és que el que faria és conèixer tots els locals, perquè jo mateix, que no sóc de Sant Just, que els he tingut la sort d'anar i tastar més d'un, a mi m'ha quedat molt sorprès la quantitat i la qualitat, perdó, que hi ha de producte. Mm-hmm. Està bé que sent de fora descobreixis la gastronomia d'aquí, de Sant Just, sí. Això també ens agrada. Sí, sí. No només pel Sant Justenc, sinó que vinguin persones de fora. Alicia Murciano, regidora de Comerç, i Joaquim Esparza, perdó, no, és que no ho diré bé avui. Com dèiem, creador d'aquest Destapa, més informació, com deies, a Instagram, @destapasantjust, i si no, al web, destapasantjust.com, que hi participin i que aprovin totes aquestes tapes, que són, crec que és una vintena de restaurants i punts de gastronomia. 21. Que hi participin. 21. Doncs mira, 21. Gràcies als dos per venir aquí, que tingueu bona jornada. Alicia, ens veiem la setmana vinent. I Joaquim, gràcies també per passar per aquí. A tu. Adéu. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.